Ara, el tanto. Espera, com està? La mà ben recta. Heu de passar els dos? Penseu que els crios han fet una, eh? Ja no sé què hi és. Sembla el punt de dalt. Fet trampes, perquè la segona que van a fer ja els he vist que vol fer en tot. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Aquí el Jordi ara s'ha fet l'escala. I nens, com els tenim? Són com 40.000 més. Va, vinga, una. Si us obren, agafarem més. Ara us ho podeu treure. Vale, un i un. Vinga, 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 vinga. Tu creus que un secretari de peixó, Caix? No faig res, va. Tu. Un, otro, y afuera. El cabió és un punt, el barco és dos punts i el barret dos punts. Això és un barco? Jolín, mira ella. Deixa un barco? Ja no me'n recordo. Ai, sí, ja està. Té que ser barco, avió i barret. És un avió, eh, avió? Vale. Jolín, eh? Va, Maria, va. Mira!
saber qué es. Ah, calla. Es arroz, ¿no? A mí. Pues la mano, mira, mami. Va, ho has de fer, Mercè, que ho ha fet tothom, eh? Va, tu pots. Ai, jo li he posat la mala. No, és que m'ho trobo. Ok, Randy Blue. No, és que m'ho trobo bé. Espera, esperem. Això és un espagueti. Molt bé. I a sobre, bullits. Jo vull treure, eh? Tota la vida ho he fet. Ja que no es pot. Ara fa sense el menjar, eh? Una mica pastosa, no? Que s'obri el tonet, home. Que s'obri el tonet. Pa dentro! Que no t'ha de menjar! Tinc gana, fa una fe. Estia parada. Una sol! Un altre. Thank you.
Espanya, eh? Com fas tu, cunyat? Està fotent... Aquí no és molt bé, aquí no és molt bé. Aquí. Acupuntura, por règim, acupuntura, por i començo jo, vaya con tu mala. Allez.
Vale, que pasa.
Martí, on és el meu mocador? O sigui, molt bé. A més, un punt de prova. Nosaltres no en donem més de 6. També hi hagués notat l'any passat, que ho feien especialment. Però no, han quedat 5 més. Jo m'apuntaré, eh? Empat. Torn! Bueno, això el taró. Bueno, som-hi? Òscar, el bingo, vull el bingo. Així és tot el bingo.
una gorra pel Perpinyà, però aquest any tampoc no ha vingut. Suposem que li podem donar perquè l'hivern li tapi una miqueta el cap. A continuació, la Genoveva farà l'entrega dels pins a les mares dels Xanetes de tota la història de la colla. Anirem nombrant el nom dels Xanetes o les Xanetes i les mares que vinguin a recollir-ho. A veure, el Toni Blázquez, la mare del Toni Blázquez. No hi és. I la Diana. I l'Ariadna tampoc no hi és. No, pues la mare del Thierry. Sí, va. La mare de la Ceci. Va, aneu venint totes, que farem una foto. Comencem pel dominó. El
passeu per aquí que les porteses donaran. Campionat. El tercer premi és el Lluís Company. I perquè li van matar una fitxa quasi al final, que si no guanyava. El segon premi, Isabel Gómez. I el nou as del parxís li repeteix premi l'Albert Prusi. La botifarra, el Jucu i el Fòssil van estar a punt de guanyar però no ho van aconseguir. Segon premi pel Jucu i el Fòssil. I el primer premi, repeteixen també títol, són difícils de guanyar, és la veritat, però les semifinals les van passar magres, eh? Les noves generacions, Òscar dels Rius i Jordi Llibert. Autèntics cracs de la botifarra que en el seu temps lliure van a la universitat. Ara els escacs. Els escacs, el segon premi és pel Jordi Canals, que va derrotar el campió de l'any passat, el Lluís Soler. Jordi Canals, sisplau. Primer premi, aquest any els vilafranquins estan de moda. Nosaltres tenim un vilafranquí adoptat i reciclat, que és el campió d'escacs, el Josep Maria Grau. Dignament amb el torneig del que han organitzat els Xiquets del Serrallo i han perdut la semifinal perquè estaven molt cansats, eh? Sí. Els peluts. Aquí està el porter. Un aplaudiment pels campions, vinga. Enguany tenim una persona invitada per donar els premis.
A veure si el coneixeu. Aguà, nois! Vingut des de baix el senyor Bartolí. A veure, començarem. No l'heu agafat, eh? Sou bastant tontets. A final de temporada ens van fer patir una mica. Són d'aquelles parelles de tota la vida, que fa molts anys que es coneixen. I semblava que la seva relació, sobretot en el final, en les últimes setmanes, es podia trencar per una tonteria. Varen estar uns quants dies sense parlar-se. I era una tonteria i sort que menys mal al final se'n van donar compte i ho van solucionar. Hi ha parelles que han fet història i jo, sincerament, apostaria per ells fins al final, perquè tenen totes les característiques que ha de tenir una parella. Un és alt, l'altre no ho és, un porta ulleres, l'altre no en porta, un lliga, l'altre no es menja res. Tenen totes les característiques que han de tenir. A més, jo encara dubto com no hi hagi ningú que hagi fet un còmic sobre ells, perquè s'ho mereixen. El que no m'explico és això, com no han fet un còmic, ara anava llegint, però bueno. A més, són dels grans animadors que tenim a la colla jove, i això ho hem de, els hi hem d'agrair. Jo ara me'n dono compte perquè l'Inserso fa un autocar per l'Inserso, per la gent gran de la colla, perquè és inaguantable anar amb ells a dalt d'un autocar. El premi és, parella, no us enfadeu, per l'Òscar dels Rius i el Jordi Giver. Cada dia quan arribàvem a l'assaig, cada dimarts, cada divendres, i miràvem cap a dalt on hi ha la barana, vèiem una sèrie de gent en carpetes controlant a la gent. A mi em va donar una sensació molt rara. Semblaven la Gestapo, la KGB, la CIA... Però bueno, era la seva feina. Ells s'havien de portar un control de la gent que anava a l'assaig. Era lògicament, no? Han de saber quina gent està a l'assaig a l'hora de fer les pinyes. I molta gent no ho entenia. Havien moments que havia més gent a baix fent pinya que a dalt. Hi havia gent que s'enfadava, però bé, hem de reconèixer que era la feina que tenia de fer, tenir el control per fer alhora la pinya, els assajos. A més, és molt bonic quan els sents cridar les pinyes, que comencen Ocaña, 13è, Ontoso, 28è, Marchena, 16è. Ja el diré, és bonic, i era tot una rutina dins de la colla que hem d'assimilar i és nostra, no calia enfadar-se tant amb ells. El que no podem fer ara és a tot el ramat de gent de l'equip de pinyes donar-los un diploma, perquè a les dues de la matinada encara estaríem aquí. Llavors, en nom de tots ells, donarem el diploma pel cap de pinyes, que és l'Eusebi Campdepadrós. I el diploma és pel, ja el diré, després el quadraré. Tots els membres de la Junta varen tenir diploma i no era per fer pilota, no fa falta. Només va haver una persona que fos de la Junta que no li van diploma, que no li van donar diploma, i no és perquè ni menysprear-la ni perquè se'ns va oblidar, simplement, mira, no hi van pensar. Llavors, ella té una feina en concret, i l'ha fet perfectament, que és la feina de relacionar-nos a tots. És la persona que fa les relacions internes a la colla. Llavors, enguany, té doble sentit tenir un premi, perquè enguany el bingo que hem fet, a part de tindre superàvit, que això és molt important, els premis han estat molt complets. El diploma és el bingo, enguany superàvit per l'Isabel Mora. Aquesta
aquesta persona que ve ara ha canviat molt. Si us heu fixat, jo sóc una persona que m'afixo molt en les coses. Des de fa un mes, mes i mig, ha canviat molt. I suposo que ens haurem donat compte tots. I ha canviat després de tornar de viatge. I se li nota una alegria, perquè sovint està badant, ja no és com era abans. Li agraden molt els nens. I per això està l'equip de la canalla. És d'un senyor que porta l'estora perquè els nens juguin a la plaça, perquè no s'embrutin els pantalons, els hi compren les xutxeries, les magdalenes, els bollicaus, els caramelos, els quicos, tot el que li has de comprar a la canalla de la colla perquè pugi castells. I tot ho fa per amor, perquè li agraden els nens, no ho fa per pedofília, ho fa perquè li agraden els nens. I com que li agraden els nens, va fer un viatge llarg amb la idea d'anar a buscar-ne un. Perquè abans sempre han dit que els nens venien de París. Per això era abans, ara no, ara venen de Cuba. Ara tu, si tens ganes d'atendre un criu, te'n vas a Cuba, és el més segur. I si seguim així, gràcies a aquesta persona, aviat tindrem enxanetes mulatos, que també és d'agrair. El fotut és que no he vingut, que estic fotent un rotllo i no hi és, però bueno. Ara, de totes maneres, el que realment va passar a Cuba i sabem que aviat té pensat tornar-hi, això és bon símptoma que les coses van en marxa, el que va passar a Cuba només ho saben a part d'ell, lògicament, ell va fer de primeres mans amb uns pilars. Només ho saben el Súper i la família Blázquez. Però devia passar alguna cosa, perquè si té la intenció quita de tornar és que va passar alguna cosa. És a dir, no va perdre el temps a Cuba. El diploma és del Caribe, me la traigo yo, i seria per l'August Martínez. Com que l'August ha vingut, el podria recollir l'Albert Gómez Masdeu al Súper, que també van encarregar algú. A més, des que ha tornat de Cuba, tira cap a la dreta, això és bo. Si heu pensat, des de fa un mes més o menys tenim una satisfacció molt enorme, molt enorme que no tenen totes les colles. Penseu cegament. Probablement siguem l'única colla que tinguem un campió olímpic. Va! Va aconseguir dues medalles olímpiques. I segur que som l'única colla amb un casteller que tenim un medaller olímpic, i amb orgull, ho hem de dir. I no és estranyar que guanyi la medalla olímpica, perquè si te'l veus, trobis on te'l trobis durant el dia, va carregat de bosses de la llet amunt i avall corrents, que fa i tard, i et ven de teu xato no sé què amunt i avall tot el dia corrents. El que sembla estrany és que ell la prova individual va quedar al quart. Quins tres paios poden córrer més que ell? No ho entenc, deuen anar més carregats de bosses els altres, perquè si no, no s'entén. A més, per seguir les costums, a mi m'han dit que quan estava al pòdium donant-li la medalla, li va tocar el cul amb un, a l'altre i el paio que li penjava la medalla. Vull dir que se'n va aprofitar. És el seu poble, Belltall, on està molt orgullosa d'ell. És el ràpid de la Conca, la gran esperança blanca, el casteller de les cames voladores. El premi és Xato, ets campió olímpic pel Lluís Company. Aixecar per rebre el diploma quan realment no li tocava. No l'havíem anomenat i es va aixecar, es va llançar directament a agafar el diploma. Vam arribar a la conclusió que aquella persona, entre diploma i diploma, s'havia quedat dormit. Havia fet una becaineta. I quan parlàvem de camises, perquè el diploma era sobre les camises, va sentir camisa i es va despertar i va vindre directe cap a nosaltres. I bueno, em sabia greu, per això li donarem enguany. I dic la paraula camisa perquè és una persona que sempre que parles amb ell, Lluís, encara portes la camisa, la primera camisa, i ell amb orgull diu, sí, la primera camisa, i la vaig pagar jo.
perquè abans la primera camisa a la colla se la va pagar cadascú. Llavors, si volies, al cap del temps, te donaven els diners. I ell no va voler els diners. I sempre te diu, aquest, la camisa me l'he pagat jo. I ho diu amb molt d'orgull. I era com l'esperit que havia abans a la colla. Que te donaven, feies les coses sense esperar res a canvi. I ell demostra això. Quan va poder, podia recuperar els diners i no els va voler recuperar. Va donar sense rebre de canvi. I aquest esperit l'hem anat perdent una mica. El premi és per... Això et passa per dormir mentre la gent parla, pel Lluís Zamora. El tiet, amor, carinyosament. Després tocaran cançons de la seva època. A veure, si us en recordeu, l'any passat va haver un premi que era per les famílies morades, arran de la famosa frase que va dir l'alcalde, que si per Santa Tecla hi ha molta gent, és per culpa dels de la jove que venen amb la família, tot això, la família morada. Doncs va, la família morada se'ns està ampliant, encara que enguany han desaparegut molts companys, excompanys, se'ns està ampliant la família morada. Per exemple, els Ocañas han casat dos fills. La família Xoler ha casat la filla amb una Ocaña. I el petit va pel camí de casar-se i tot això. Els cosins Soler també aviat ampliaran la família perquè un dels fills festeix amb una de la Ossa, amb una de la Ossa Masdeu. Els Masdeu, per la banda del Fibre, aviat també en faran tiets perquè estan en tràmits. La família Tarafantillà, que també és una família amb molt de renom i molta gent a la colla, també en faran tiets i aniran ampliant la gran família morada perquè el Marc hi posa ganes. I això és d'agrair. Totes aquestes famílies, però, tenen una cosa en comú que fan que la gran família morada no pugui avançar tot el que tindria de ser. Els Ocañas tenen el Joan Ramon. Els Solers tenen el Toni Soler i el Lluís Soler. Els Masdeu tenen l'Albert Gómez Masdeu. I no els casarem pel camí que van. No patiu, tot arribarà. I quan es parla de famílies, i sobretot enguany, jo vull tindre un record per la meva família moral. Enguany he tirat cap a casa. Llavors, el premi d'enguany, que és una gran família morada, és per la família morada presó, que ja ens tocava. Premi per família morada, la meva, pel Jaume Brasó i pel David Folk. Que diuen els espanyols, allò molt d'això. Enguany ha tingut problemes amb la política, aquest noi. I no sé si és per la història de la Rahola, el Colom i tot això, que ha tingut necessitat d'esvergir-se, sortir per la nit, distreure's, tancar amb la rutina. A més, és un desconegut per tots nosaltres, perquè és això, tan formalet que és, no ho és tant, és una bona peça. Només us he de dir que la seva música preferida és el heavy metal, que no ho diríem d'ells. No es perd ni un concurs ni un concert de heavy. Va a Barcelona o tot arreu quan hi ha un grup que li agrada. I jo la veritat no em pregunto què cony fa ell amb paios granyuts, amb xupes de cuero, fumant porros, perquè no té la pinta de res absolut. Jo l'he conegut gràcies a la nit, perquè és un noctàmbul de la nit, enguany s'ha destapat. S'ha fet especialista en tancar pubs i en baixar retxes de les discoteques. Per mi ha estat la revelació de l'any, arran d'això l'he conegut.
Premi Revelació Noctòmbula de l'any pel metal Sergi dels Rius. Bon xiquet, eh? A veure, imagineu-se, Metallica, AC/DC, Grenyuts, Peluts i ell al mig. Cantes més punt dels Minyons? A la plaça del Font. Una vegada, un company de la colla em va dir, sort que ha tornat. Probablement sí, és un casteller dels Cossent, que com molts de nosaltres, se'n priva de moltes coses per venir als castells, tant als assajos com a les sortides. I és un casteller dels que pugen, dels que pateixen i dels que enguany ho ha passat malament i té més ganes que mai de tirar endavant i tornar a fer grans castells. Els que va desaparèixer un temps perquè es volia dedicar a la música i sembla que ara això de dedicar-se a la música està molt de moda, perquè hi ha altres casos. Per dedicar-se, guanyar-se la vida, passar-s'ho bé amb la música, només ho aconsegueixen pocs grups. I a ell, gràcies a Déu, va tornar a la colla. I ho hem notat. Aquest matí es venia de fer la colla una sessió d'aeròbic, que el feia la seva nòvia. Si s'hagués fet, haguéssim disfrutat. A part, haguéssim fet exercici, però haguéssim disfrutat. I ell, us podeu imaginar la de sessions d'aeròbic que deu portar sol. Cunyatero. Diuen que si la regla del 5 balla molt és perquè ell té l'aeròbic al cap. I probablement amb la seva situació molts tindríem l'aeròbic al cap. Premi, vols dir que és bo tany d'aeròbic? Per l'Albert Grau. Compromesa. La majoria érem joves, estudiants, amb unes idees molt obertes i una procedència concreta. Però tot canvia, els anys passen i ara potser s'han tornat una mica senyors i una mica conservadors. Però és l'evolució lògica que rep qualsevol persona, qualsevol entitat en el nostre cas. N'hi ha que abans eren d'esquerres, militants d'esquerres, i ara ocupen càrrecs de compromès, polítics importants dins de Convergència. És la típica evolució que fa una persona. Fa pocs dies es va celebrar els 20 anys de l'Assemblea de Catalunya i a la colla hi havia el Carol Rovira, que era un dels oradors. Però a part hi ha dues persones que en aquella època eren dels més destacats, activistes, compromesos amb la lluita, amb el no sé quantos, a les barricades i tot el fandango aquest que s'acostuma a fer. Fa 20 anys que es va fer l'Assemblea de Catalunya a Tarragona. I aquestes persones segueixen més o menys amb les mateixes idees que abans. Dic més o menys perquè ja ho veurem. El diploma és llibertat, amnistia i un pilar al rei cada dia per Rafa Fernández i Genoveva Saragossa. I és lògic, passa a totes les famílies, no tots som iguals. I si mireu el meu germà i a mi, realment som diferents. Però no som solament diferents en el físic, sinó en tot. Ell és més centrat, jo som més esbojarrat, som d'aquesta manera, som diferents. Qui allí la nit va anar al Metropol, qui va tenir la sort d'anar al Metropol, va poder veure el germà del Quico Sant Pere ballant.
No és la meva família tan sols els que els dos germans som diferents. Per un moment, imagineu-vos el Quico Sant Pere amb leotardos, amb malles negres marcant de paquet, amb calentadors, donant vots, estirant les mans, amb sabatilles de ballarí negres. Veieu com no és només la meva família la que som diferents dels germans? I no és que dubti del Quico, el Quico també pot ser un artista a la seva manera, però és molt diferent que el seu germà. Diploma, Quico, aquí ha sortit el botanero, el Quico Sant Pere. Tots els països tenen el seu monument al soldat desaparegut, al soldat desconegut. A Catalunya, per exemple, tenim el fossar de les Moreres i un cop a l'any se va fer una ofrena floral que en recordes dels morts, dels desapareguts i tota la història aquesta. La Colla Jove no som cap país, però som una entitat molt important i arrelada a la nostra ciutat, amb un nombre de castellers molt importants. Almenys el nombre de castellers fins enguany era important. Per això, potser hauríem de fer un monument. Un monument al casteller desaparegut, que és tots aquests companys que al llarg d'aquesta temporada ens han anat deixant. Tindríem de fer doncs, un cop a l'any fer un recordatori per ells, anar a portar quatre espelmes, quatre rams de flors i quatre coses d'aquestes. El que sí que hem de tenir present enguany és qui ha tirat endavant, la colla. I ens ha de quedar a la memòria els que som presents ara, els que som presents, els que hem estat presents al llarg de tota la temporada. Quanta gent, quants excompanys ens han donat l'esquena. Tants ideòlegs que teníem, on són? Tots els consells que ens donaven, on ha anat a parar tota aquella gent? I si no volen tornar, que no tornin, allà ells. Jo crec que no cal anar a posar espelmes a cap sant romansos fora. No cal patir més, i si no tornen, pitjor per ells. És el diploma. Pel casteller desaparegut. I ara, com diria el Gregori, ja he acabat de fer el pallasso. I aquí us deixo l'última guindilla, que la disfruteu. Un fort aplaudiment per un cop. A mena d'homenatge a la persona que aquest matí volia muntar una sessió de masterclass d'aerobic i no ha sigut possible, però estem convençuts que aquesta nit, quan tots anem una mica millor, segur que serem capaços de fer-la. Voldríem que vingués aquí l'Anabel Gavaldà i rebi un aplaudiment de tots. Aquest petit obsequi no és per cap casteller, però és conseqüència de l'observació de la realitat. El Ferran, el Monxo, gent de la Junta, fa dies que venim per aquesta casa, ciutat de descans i de repòs, o de repòs i de descans, i no hem aconseguit veure enlloc cap pòster, ni fotografia, ni quadro d'un castell de la Colla Jove. Per tant, voldríem que vingués el director o el sotsdirector de la ciutat de repòs i de vacances
que els hi farem entrega d'un pòster de la colla perquè el pengen en un lloc que el vegi absolutament tothom. El Santiago Sempere, el fet que estigués aquí entre nosaltres i ens fes feliços amb el seu espectacle. Esforços similars amb ells, però possiblement amb la intensitat que ells fan, no tant com ells. Parlem de dues persones que són castellers desconeguts, que no han fallat gairebé a cap assaig i que han vingut sempre als assajos de poblacions distants. Primer anomeno el Joan Ramon Ballart, que ha fet l'esforç de venir de Lleida, tot i que és tarragoní, als assajos, fins i tot en tren, dimarts i divendres, i a l'Enric Porta, que és fill de la Bisbal del Penedès i que puguem triar opcions més properes i en aquests moments potser més encisadores. Des del punt de vista casteller, ha triat la nostra colla i cada dia ha fet 80 quilòmetres per venir dimarts i divendres als assajos. És un exemple que no podem oblidar i que en aquests moments hem de felicitar els altres dos. Aquí tenim l'Enric Porta i el Ballart diu que ha anat a trucar per telèfon i ara ve, però estava aquí segur. Esperem un segon, que el Ballart estava aquí fins fa un moment. S'ha perdut. S'ha perdut el Ballart. Ha anat a trucar per telèfon perquè perdia el tren per tornar a Lleida. Bé, com que el Joan Ramon Ballart
suposo que vindrà. En nom de tots dos aplaudim a l'Enric Porta i agraïm la seva participació a la taula. Ja no ens queda cap trofeu més per donar, ni distinció. Anem a començar la festa a la Gresca, però abans, en nom de tots els meus companys de Junta, voldria agrair a tothom que està aquí i a tothom que ha vingut durant tot l'any, tota la temporada, a defensar la colla jove, a mantenir el nivell de la colla jove, i segur que ens servirà de referència perquè l'any que ve sigui un any molt millor que aquest any. A més, jo personalment vull agrair a tots els meus companys de Junta perquè sense ells hauria sigut impossible la feina nostra. I per fi us deixo dues paraules al Ferran Ventura, que presentarà, us despedirà de vosaltres i presentarà el grup estrella de la nit. Bueno, abans de començar a tocar el grup dels amics del Gomi i dels seus amics, que es diuen, com veieu, Cells Grup, només vull donar les gràcies a tots vosaltres per estar aquí i per la feina que he fet aquest any, que dintre de no ser tota la bona que nosaltres haguéssim volgut, encara he fet bona feina. Gràcies, comença la festa, disfruteu i l'any que ve continuarem amb moltes més ganes. Vinga, gràcies. Val a dir que ara tocarà el grup i els grup, i quan acabi de tocar, al costat, la disco tradicional que tenim nosaltres es posarà en marxa. El grup, com veureu, hi ha un membre de la colla que voldria que tots animéssim com si fos una enxaneta que està coronant un castell. Menjador, això és la banda de les habitacions. No, això és res. Que ve que fa cul! Hi ha neu. Pila! Pila! I ara arriben els que venien a peu. Hola, Sara. Hola. Hola. Hola, hola. Hola. Vane, que tens por. Leo, què t'ha passat? Que t'he quedat arrencat, hòstia! Jo anava allà i m'ha quedat el cul ben xotat allí. Això és per a les vaques, perquè no s'escapin. Sí, pues, que ho treguin. Nosaltres estem al pis de dalt. Agafa el coll. A dalt i a baix hi ha habitacions. Camp de bàsquet i al fons hi ha la piscina. I gespa per on jugo. Albert! Que us expliqui al Lionel el que li ha passat, tios. Què li ha passat? Si ens ha passat a tots, August. S'ha rampat. Ja, ja ho sé, ja. A tots ens ha passat. I he avisat, i he avisat que rampava. I no m'he rampat. On esteu, de camp de futbol? Sí, sí. Com l'any passat, el Lluís continua amb els gossos de la casa, com sempre. Com ha anat això? Com ha anat? Hola! Ja hem arribat!
A veure les sabates. Les sabates de l'Alba. Són de concurs. Les teves encara estan bé. Ah!
que potser només tenim pluja aquí baix, eh? Vull dir, estem a tardor, estem a hivern encara, l'hivern comença el 21 de desembre, eh? I no... Però quants metres tenim? Eh? A quants metres estem aquí? Aquí deu estar uns 1.200, 1.300, no sé ben bé. La cota de neu que han anunciat, la cota de neu és a 1.400. I sempre ho diuen molt, molt exagerat perquè la gent s'engresca per anar. O sigui, serà una mica més alta. Diuen que serà aquesta nit i suposo que serà aquesta nit i demà al dematí. Sempre s'ha de tractar-se una mica. Autobús, pròpiament, els autobús són rodons i grans, s'havien fet molts invents estranys. Tot donat amb tota la imaginació del món, com veieu, això, una barca així amb una vela i unes esferes volant. Tot donat perquè volar, ficar centre dels aires, ha sigut una cosa que els ha costat, potser és el que més els ha costat en els homes. De fet, s'intentava navegar en l'aire. Al cap d'un temps, això fa 220 anys, o sigui, fa bastant temps, es van començar a descobrir el que s'anomenen gasos diferents de l'aire. I van veure que hi havia alguns gasos que flotaven, que pesaven menys que l'aire i s'elevaven. Aleshores van tenir la idea de dir, bueno, doncs si aquests gasos floten, el que farem serà tancar-los amb una bombolla gran i aviam si això vola. I sí, tancava amb una bombolla gran i això volava. Segur quina cosa més tonta, no? Que van dir, el fum s'eleva, o sigui, quan veieu una fumera, un foc, el fum s'aixeca, en certa manera. Llavors van dir, pues, si tanquéssim el fum amb una foguera, és una primera demostració pública, vam fer una foguera aquí, molt fum, perquè el que ens interessava és que fes molt fum, perquè de fet el que es pensaven era el fum. Bueno, vam fer aquesta prova i vam veure que això era una cosa fàcil d'aconseguir i fàcil de volar. La idea del fum també va venir perquè, com que aquests germans veien que els núvols flotaven en l'aire, es pensaven que els núvols eren de fum. Pensava que són fets els núvols. Que no estigui acostumat a volar, o sigui, que no sigui un ocell. Què passarà, no? Es morirà? Aguantarà la pressió, aguantarà la temperatura, aguantarà l'alçada, què passarà? Llavors, esclar, en lloc de provar-ho amb homes, d'entrada vam dir, doncs, posarem una gàbia i posarem un bé, un gall i un ànec. Allà què passa. Competició més que una carrera. Molt interessant, que era aviam amb un globo qui arribava més lluny. I es deia la Gordon Bennett. I se sortien un any de París, un any de Brussel·les. I s'estaven a vegades atravessant tota Europa, s'anaven fins a Rússia i jo què sé, uns vols increïbles. D'Estalvis, a Mallorca, i aquest és un globus de passatgers. Això és una concentració que es fa cada any a Vic, a la plaça del Mercadal de Vic, i com veieu, moltíssima gent i moltíssima afluència. Això recorda una mica aquella fotografia de la primera ascensió, dels homes aquells que hi havia, que també era una plaça i també estava envoltadíssim tot de gent. Evidentment molt diferent, perquè aquí hi ha diversos globus i tot és molt, molt diferent. Seguint el mateix procés de que amb aire calent podríem volar les coses, doncs evidentment qualsevol cosa que tingués suficient aire calent a dintre podria volar. Això se'n diuen aeroformes. Però aquestes aeroformes tenen diversos problemes. Primer, per inflar-les són molt complicades. Després, per mantenir la forma aquesta, a dintre, està plena de cordills, perquè si no es deformaria. I tercer, que en vol, això és fatal. Perquè a la que et bufa, home, això estaria bé si no bufés aire. A la que et bufa una mínima brisa que et canvia, això ja s'ha tancat per un tema d'equilibri de pesos. Si plou, la roba es mulla, la roba molla pesa molt més que la roba xuta. I clar, llavors per peja no podríem aixecar-lo. Aquesta la poso perquè per una mica el relatiu que és això del bon temps i el mal temps. Evidentment aquell dia feia mal temps. Feia mal temps per estar-hi allà, però feia de pills. A baix. Això és fet des del nostre globus, sí. Jo ara vaig sortir a volar. Aquí es veu l'orans, que són els núvols a vegades, i l'orans que realment es veuen.
Quanta planeta mig. Publicitat, evidentment, a tope. I aquest és un globo com aquell que us he explicat abans que es va matar aquell home, el primer. El que passa que en lloc de ser d'aquell gas que era inflamable, aquí s'utilitza un gas que es diu heli, que no és absolutament... La fa riure! Això fa riure? Des de quan això fa riure? És perquè no t'havies mai. No, això, és que no se m'ocorreria veure. No saps apreciar l'art. No sé apreciar l'art perquè això no és una... Això no és una... No m'ha escoltat les paraules perquè no tinc paraules. És xulíssim, un tio, un boig. És un gas. El director diu que espera que li porti el tio nou. El director espera que te tia. Això què és? David! És un gas. Aquest és el que havia amb el gas. Ai, no, hòstia! Va, somriu. Bon dia! Com està la gent? A la càmera! Avui anirà algú a la dutxa. Jo. I la Espe. Espe! Bon dia! August, la neta ronca. Anna! Bon dia! La Natàlia, on està? Va marxar. En Xavi. Bon dia! Vale! Qui és aquesta? Natàlia. A veure, a veure. Sí. Bon dia. Natàlia, bon dia. Oh. S'acaba de despertar. A veure. A veure, sóc estàs tres. Tengo calor. Jo, mira. Joder, amb tres mitjons que porto, tinc els peus. Mira. Ah, jo estic bé, jo estic de dret amb els mitjons. Pots, eh? Lo estoy asfixiando. Vanessa! Aldo! Ja ho la posa a la dutxa, a la dutxa, a la dutxa, a la dutxa. Tios, que surt molt disparada i m'ho mullem tot. Jo vull saber què. Bueno, menys i menys. El vam anar, no? Ja s'ho hem deixat. Que t'estàs filmant a tu mateixa. Sí. Ara, tia. Que no m'ha agafat. Que no. Que portes la llum vermella. Que no el tinc apretat. Que tens... Ara se li mulla tota la roba. Sí, aquest pot. Eh? Però, aquí ja... Sí! Però, mira, ja hi torna! Sí, ja ho vas fer el teu llibre, Òscar! La tens, Maria! La penses, no ve la taula, no! La penses la taula, nena! No, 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 no! Va, que s'ha de tot, va, que s'ha de tot! Vinga, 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 s'ha de tot!
colla, entrevista. Una, va bé, i que el vegi, que s'hi acull. Dóm'ho un altre full, sisplau. Hola. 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 Hola.
ara. Digues. Hola, papa. Per anar a tapis del dino. Digue-li que t'ho passes molt bé, home. T'ho passo molt bé. I ah. Follo. No, però tu passa'm amb el teu. No, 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 Atila! Vinga! Ah!
anar? Jo. Cap de colla. Cap de colla? Perquè la colla s'ha separat en dos grups. I s'ha separat en dos grups i ens hem fet dos cops. I hem fet un concurs de castells i ens hem empatat. Ah! És la teva! Estan robant. No ho sé. Vigila que no se'n surt. Bueno, però pintes ja està, no? A veure, ensenya el de sota, que és el de... el bo. El què? El de 8. No m'has tens els peus. A Lluís ara ja l'he quedat molt bé. I a veure, Sara... què tens per aquí? Ai, no sé. Carai, quin Goku tan raro. No, és un extraterrestre. Rupestre. Pintura rupestre. Vés a veure. Molta fem. I què és això? Sí. Un dibuix, una camiseta i són els números, no? Sí, a veure. A veure, l'amor. Un raó. A veure d'on quedarà això. Dius, quan has començat a gravar? Eh? Ja has començat a gravar. Ja he començat a gravar. No vols veure que soy llumeta? No és una llumeta aquí? Vull mirar! Estàs pintant ja? Encara no. Ai, ja vindré. Va servir el petit, Lio. Sí. Té una... al costat un altre intent. Una oferta, ja està. I una escorrialla també, potser, no? Ja està bé, està bé, està bé. Àlex, ensenya el de abajo. Per fi. Ui, i la cara, que li he passat a l'altre. Ah, et falta acabar-ho. Què? Us agrada? És meva. Xavi, però mira com ha fet aquí darrere. Hòstia, estàs gravant. Vinga, Lionel, dona. A veure, Cristina? No, que no! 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 Negre, no? Negre, no? No! Negre, no? No! Negre, no? A veure, Montse? Veurem! I ara no m'ho toqui! No, però és negre! Hei, cara! La cinta no m'ho toqui! Ves, Cris! Gràcies! És la més xula de totes! Sí, fa! Quina? Però estic acabat, jo, ara! Pobre tu! Ja m'espero. Natàlia! Mira, mira, a mi que no t'escriu. No! Sí, veus, jo gravo aquí tu! Pues graves! Vale. Ah, no està gravant. Arguillano. Fent el xupit.
bonito. No, no, porque está. Mira, enfoca'm, enfoca'm. Enfoca'la. Mira, necessitem per fer el xupito. Un moment. Somos granit. Un paquet de sucre. Un got de vidre. Una botella de fresa. A demanar la fresa. Un cucharó para remenar. I gel amb una olla. Amb una olla. Amb una olla. Un cop pots veure. Però no el traieu. Ja està. I aquí podem veure el cucharó, que no hi ha res. Ja pots gravar com el fem, el xupito. Entonces, buscarà el xupito de fresa. Primer es remenen els sucs granins. De la gust. No fico la... No, que tinc el mig. Hòstia, que tenen razón, tio. Ai, jo t'he dit que amb altres sabores. Sí, és verdad, que los fumos son de melocotón. ¿Por qué no había plátano? Habíamos con el plátano, pero... Yo. Ja he pensat que jugarà abans. No és que no sona? Vostè no cabrà, això. No cap. No cap. No, aquí, l'August. Aquí, ara provarà l'August. Prova, l'August. Vinga. Tira mig carat d'aquí. Tira mig carat d'aquí. Granine, azúcar i fresa. Aquí podem veure... Vull provar-lo. Gluc. Dóna'm una miqueta. Collons, nen. A veure, vols provar? Vale. Collons, que me dones. D'altres no. Ah, doncs para allà. Que no, espera, que estic gravant com ho fiquen. Posa-ho dintre. Va, i tira. Però no es veu res. Tira, tira. Sí. Va, ara jo, que tiro. Però no fiqueu tot el que tira. Jo no puc tirar nada. Tira. Eva, no tens que tirar. Vale. Aquest puríssim, Javi, prova'l. És veritat, és veritat? No, jo. Prova, prova, Javi, que t'agabro. Que t'agabro. Javi! Que fresquet. Què me dius? Que deixi de gravar. Remenem bé? Vinga, llança, ja està. Remena, remena. Quines marranades, mare meu! Així? Segur? Vinga, tasta. A veure quina impressió la nostra mare ha donat això. Està bo. Molt fort.
escucharlo todas? No, va. Me da una. Arianna, hola. Molta sort, eh? Com us heu passat? Què dius? Com us heu passat? Molt bé. Anem a filmar la piscina. Baixeu. Vinga, aneu cap a la piscina. Fica't allà amb elles. Hola. Costa molt, de tancar això. No ho tanquis. Àlex, posa't allà. No sé, per baix. Hola. Hola. Què tal aquesta piscina? Molt bé, és una passada. L'únic que no ens podem banyar. El pròxim cop hi ho tiraré. Vine, Àlex. Que t'he de fer una... La puta mare se mor. Encara falta... Hola, Aida. La puta mare se mor. Però sí. Digues hola. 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 Y tú subes de dos, María, parece María, mentira. No hace falta que te cojas. Te vamos a cambiar, María, no sirves para nada. Andreu, tío, Andreu. Andreu. María, gafas, va, gafas a la pared. Andreu. Ei, jo vull pujar aquí. Traieu el cap. Gràcies.
Montse. Ara et miraran tots els col·legues. Està agradant, eh? Va, Montse. Va, Eva, que l'hem tocat tu, eh? Va, Montse, que estàs pujant! Això ho has notat, no sé, ho dic. No, no ho crec. Ho has notat? Sí. Sí. Ja està, Montse, tranquil·la. Sí, molt bé. Més a dalt, Montse. Va, Ixia, que és més xuli. Que guai, diu. Montse, va, que... Thank you.
en la foto. Serà a Vallidal perquè tots encara són les 4, ens havíeu dit a les 5. Autobús de Vallbé, que s'aguanti l'autobús. Però hem de marxar. Ens han dit que marxaríem a les 5 no, i ve l'autobús, sí que està filmant. I ve l'autobús i va i ve a les 4. Pues no és just, Xavi, parla. La veu del soci. La veu del soci, jo, Míriam. La veu de llumeta. Tu què? Jo, bueno, que perquè ha vingut l'autobús tan aviat, no? Si havien dit que marxaríem a les 5 i ve a les 4, doncs pues vaja, morro. A més, encara em queden fotos per fer. M'estàs gravant. Sí que estàs gravant. Okay. Això és històric, que el Lluís està netejant les taules. I el Xavi, i el Xavi no. Grava el que queda per la posteritat. Posteritat. Això ha sigut avui, eh? Posteritat. Ai, no tira. Augustus. Hola. Ha trucat l'autobús. Vaya a pagar. Ha trucat, que està aquí? Sí. Val. Espera. No. Terrassa, els minyons, quin fàstic! Donem, marxem. S'hauria de... Sí, però no. Qui posa Terrassa? Terrassa, vale. Mal rotllo, eh? Pues minyons, grava, minyons, grava, malament, grava. Malament. Estic gravant. Està gravant. 109. 109 quilòmetres de Terrassa a Tarragona. I què? Ens ho ha demanat la canalla que sortís Terrassa al vídeo. Podrien ser, podrien... Sí, passa. No t'ho hem preguntat, t'ho hem dit. Vinga. Tonet! Tonet! Digues el que li has dit abans a ton pare. Hola, papa. No, això molt no. Bé, Tonet. Sí, sí, hi havia una cosa. T'has posat bé. Hola! El que cridaves a l'habitació a la nit. Sí, sí, què cridaves? Sí, que tots els companys es van enfadar amb tu perquè deies allò. Sí. Allò que comença amb F. I acaba amb R. Farbà. Sí. No, molt bé, Tonet. Sí, fornica, fornica. Ara estàs concentrada, estàs amb allà a la cafeteria. Saluda, va. Abans m'ha pujat a mi. Hola, jo. Té a tu, borro. Tot a peu. Yeah!
no hi és encara. No.